Muy bien ahí. Armó. Si no, no. Ahí. Pase, pase, ya salte. No, no sentí mal. Rimate, rimate. No, mételo a mí. No había nada. No, però la completa si li va voler perché è maggiore, non la donaria, Els puestos no estan reservats. Però, muy bien. A ver. Epa! Hòstia. Ja, pues se dice que comprarlo. Ojalá més de lo que es pensen. Igual.
Però això és molt llarg, el trinquet d'aire la més sobretot. Però així el traure... Que li parli la primera set. El traure... No, però ja són com ens espera. Si li parla jugant, i ell li farà bé. Clar, ara fora cas. I més d'un xoc també. Va llevar-se la pressió. Sense pressa. Mauro, sí, perquè ahir no tenen que anar moltes. Claro, apenas ya es pequeño. Sí, ahí maestro. Bueno. ¿Es verdad? Seguro. Ali. Yes. Ya está. Ya está. ¡Uy! Tornar-la? Sí, mamá.
Ara. Merda! Merda el que ha fet aquesta pilota. Tiene que la tirada de Ojalá les tire la pelota así. Ya que hemos, que la tire pero que no me pegue. ya que hemos pegado una pilota igual que... Si no, así también me tira. Ah, que ya has descansado. ¿Qué estou fent? Estou fent. Con un abierto. Bien, muy bien. Això que no m'ha cregut. Aquesta gent més confiança. Si no se'n van ¿O no? Es que esto es esto, no, todo el cabrón esto. Sí, la seva. Ah.
Correcte, ara l'altre pilot. Tenia que anar a canviar drets. Ahí. Ahí a través. Juga en l'esquerra. Ah. Altra vegada. Perdre la paciència a este i a l'home bo també. Està dient... Però això entra dins del... Home, ja ho sé, ja. Això és el que té que fer, té que fer el que vulga. Ara va, ara uno de 15, I com està cansat, ara... Caguen Déu! Piloto. Això jo ja no ho entenc. Això ja no ho entenc. Si el pilot ara d'ahir era més bon o no, no ho sé. No, va, vale, va. Au. Si no, no podem guanyar. Si no, no podem guanyar. Canvia tot d'edat, canvia. Ya chuvada ya, Michel. No. Out.
No. Eh? No sé qué. Mamá, agua HP. 5. Els nervis també juguen. Creo que están diciendo que la tiren més arrere. Ai, ha pegat! Té que dir-ho a meu bon, no va fer. Aguantarse ahí. Yo podría estar mitad, té que dir-ho a meu bon. Vale, todo. ¡Tírala! ¡Coño! ¡La botella! Aquí no. Bueno. ¿Qué paró? ¡Vámonos! ¡Buena oro! Ahí va a ir a la cabeza de que vaya con todos los bebés. Allí ni a uno caída de pata. Tiene un bebé así. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Ah, va, va. Bueno, ja està, ja està, ja està. Jo, si em fa una, em pensa que em pot. Estaran cagats. Estaran acollonats ara, de caguen Déu, obrin cap a uno. Ah. Sobrebotar-li la mal. Estava la caigut una pilota al xiquet. Bona, bueno. I ja me l'ha de tornar. Ara. Ah. No t'ha tornat. No t'ha... Ara!
quin diu? Ara, ara sí. Ara sí. Això d'ahir ha tingut por. Això la deu de fer. Ai, que Tornare. la fine. L'encalada, això també estava bé patinada. Bueno! Mira que llegó. Ahora sí te quita, pero menos Ben xulat. A tocar. Oh no. aquí te vas a una plantada. Aquí es un programa de 15. Sí, tampoco pegas. Tú sola. Bueno, ahora ya empezó el primero, no qué pasa ahora. Guarda che piscina te. Se mette dentro. Ahora con el dedo pues. Ya no para mí. No, si ponen de lado es porque piensan que no va a ser mío. A veure si trau bé. No. Han perdut. Ara només poden guanyar les cantonades de 10. I els de 5 ja podem. Ojalà guanyaren els de 5. Ai, farien 20 a 20. No de a l'esquerra. Eso es. Altre volta. Ara. Eso es.
Final encara? Molt bé, molt bé, molt bé. Vale, va. Va. Ah, no, va. Este también tiene que fallar alguna. Ah, bien, Déu, che. Entra ali, pillo, entra ali. La teniendo. Adultat i... No tira de deu. Merda. Este 15 wicket. Acabó. No, va. Está la faena. A primero ya te va a decir que estaba... El jove quina edat té? 20, 21... D'ací 2 o 3 anyets més serà jove. Eh, És molt jove, li falta veterania. falta veteranía, algo de forceta. Exacte, exacte. Falta veterania i 2 o 3 anyets més. I 2 o 3 anyets més. Es chove, es chove. És jove, és molt jove. Molt jove. Falta veterania i que li falta això, anar-hi. I este pájaro d'ací és un tio... Este viu pa això. Este és un home de granalla. Ah, Ja està. ah. No, no. Acá se necesita. Ara. Merda. No.
Gracias.